Que no trobes informació en clau valenciana? Ningú et conta com t'afecta l'actualitat? València Maig, el programa que t'acosta a la realitat des del prisma que busques, des d'un punt de vista valencià, de la mà de Josep Puigades. De nou amb vostès, dimarts és 25 d'abril. Què ocorregué el 1707, el 25 d'abril? Els valencians, poca ropa, va perdre la batalla d'Almansa i com a conseqüència Felip V va derogar els furs i en això perguérem molts drets valencians, per exemple, perguérem la moneda, perguérem les lleis, totes les lleis que havien sigut plasmades en els furs i que no canviaven tant com les lleis actuals, perquè eren molt bones lleis, tampoc canviaven. Entre conseqüència de la pèrdua de les lleis, avui en dia també està ocorrent el mateix. Lleis que els valencians promulguem, anant a Madrid i quan arribem a Madrid tornen cap arrere quan teòricament, segons l'Estatut aprovat pel govern espanyol i per tot el arc parlamentari, els valencians tenim dret a desenrotllar els nostres drets forals, cosa que en Navarra, quan van fer el seu estatut, els van donar directament la seva legalitat foral. Anem a parlar de casos en concrets que ens afecten als valencians i ens afecten de ple. Anem a parlar en una advocada, en Palmira Trellis, perquè els valencians ara no ens podem casar com ens casàvem, no poden tindre els fills com ens desitjaria, etcètera, etcètera, etcètera. Però que parle Palmira Trellis. Palmira, bona nit. Hola, ¿qué tal? Buenas noches, Josep. Palmira, ahora, fes-nos un resum de tot el que hem perdut, el que adelantarem els valencians desenrotllant aquestes lleis forals fa 2 o 3 anys, que hem perdut. Bueno, Josep, mira, nosotros procedimos a legislar acerca del régimen económico matrimonial valenciano. Cuando digo nosotros hablo del gobierno valenciano. Hizo una ley de régimen económico matrimonial valenciano que tuvo una acogida increíble en nuestra comunidad porque fueron muy pocas las personas que fueron al notario a hacer capitulaciones matrimoniales. Es decir, nosotros antes nos casábamos en gananciales como el resto de España y de repente dijeron no, ahora los valencianos van a casarse directamente en separación de bienes y esto tuvo una acogida social increíble. Después hicimos una ley de uniones de hecho y después hicimos una ley de custodia compartida que todo el mundo conoce, que en realidad se llamaba Ley de relaciones de hijos e hijas cuyos progenitores no conviven. El legislador español, valenciano, estaba completamente convencido de que, amparado en el Estatuto de Autonomía y en una adecuada interpretación de un articulito que ahora te explicaré de la Constitución española, podía legislar. Pero ¿qué ocurre? Que en el 2008 el Gobierno central dice: Valencia, tú no tienes competencia para legislar sobre esas 3 materias, porque según dice mi Constitución española, el artículo 149 famoso que te estoy explicando, así intentando no utilizar un vocabulario muy jurídico, no te lo permite. En realidad esto se trata de que lo que nos estaban diciendo es que era una cuestión de jerarquía normativa. La Constitución va por encima de ustedes, Gobierno valenciano, y yo interpreto el artículo 149 de otra manera. ¿Qué te está diciendo el artículo 149 famoso? Pues te dice que el Estado tiene competencia exclusiva para la legislación civil. Y luego dice, sí, Palmira, sin perjuicio de... Dime. Sí, m'agradaria també que la gent sabera que per a que això arribi i siga inconstitucional, algú l'ha de denunciar. En aquest cas va ser el govern d'Espanya, del Partit Popular. Sí, en el 2008. I és curiós que aquestes lleis que s'aprovaven per les Corts Valencianes van ser promulgades per el Partit Popular de la Comunitat Valenciana. Per tant, sí, no s'entén. Llavors, el Partit Popular d'Espanya diu valencians que heu legislat, perquè el Partit Popular de la Comunitat Valenciana el que va fer va ser posar d'acord els demés grups polítics i moltes personalitats i grups extraparlamentaris que s'adheriren. Com diu Palmira, hi hagué molta acceptació popular i després això, teòricament, hauria de seguir un tràmit, o si no el mateix partit no ho deixaria, arriba a Madrid i el tomben cap arrere i el Partit Popular denuncia al Constitucional. Sí, bueno, para nosotros esto es una cuestión jurídica, Josep. Es decir, para los juristas es una cuestión jurídica. Sí, pero para el pueblo ya es una otra. Sí, para el pueblo. Desde luego tengo que decirte que las 3 leyes han tenido una acogida social impresionante. Los ciudadanos estaban encantados con ellas y el hecho de habernoslas quitado, bueno, personalmente yo no creo que tengamos que contemplar resignados este panorama de derecho civil. Yo creo que lo tenemos en barbecho, porque deberíamos de exigir una... Bueno, también me llama la atención un poco la pasividad de los valencianos. Yo creo que se deberían haber alzado en armas, deberían exigir una futura reforma de la Constitución española, porque esa reforma deberíamos de exigir que comunidades autónomas como la nuestra valenciana tengan
también competencia para dictar normas de derecho civil, porque la sociedad, Josep, avanza muy rápido. El valenciano, bueno, como el resto de los españoles, avanza muy rápido y la ley es más lenta. Por tanto, yo creo que deberíamos haber exigido que estas 3 leyes se mantuviesen, però no creo que haya que perder la esperanza, ¿eh? Jo creo que, com t'he dit, estamos en barbecho. En barbecho portem ja molts anys, Palmira. Volia que me contares els primers casos. Esta, la llei de béns, de separació de béns, parlant de la custòdia compartida, com va ser la cosa? La ley de custodia compartida nos desayunamos un 16 de noviembre del 2016 que la habían eliminado. Pues, ¿cómo está la cosa? Pues muy fácil. Nosotros antes teníamos una regla general que era sí a la custodia compartida, salvo que hubiese circunstancias excepcionales. Es decir, el que no la quisiera tenía que demostrar que algo malo pasaba para que no nos la dieran, y ahora de repente nos encontramos con que ya no es la regla general y, por tanto, ahora tenemos que irnos a derecho nacional. Y tenemos que estar pendientes pues, de que haya unos informes por parte de un gabinete psicosocial que nos diga que es positiva para el niño. Es decir, ahora pues estamos pendientes de un montón de factores que no estábamos antes. No te voy a alargar más el tema, però... Però posant-ho en la societat, perquè s'entenga, abans, en la custòdia compartida, regla general. I si hi ha regla general, per tant, el pare i la mare, a excepció que el pare i la mare demostraren que hi havia problemes, etc. Circunstancias excepcionales, muy bien. Tenien la custòdia uns i els altres custòdia compartida. Ara, el que hem tornat a abocar-nos és que la dona té preferència, a no ser que ho acorden així davant dels papers, la dona té preferència a la mare de quedar-se els xiquets i si el pare vol tindre els xiquets, ha d'entrar en un procés legal molt llarg i ja veurem què ocorre. Bueno, no quiero ser sexista, entre comillas, ¿eh? Lo que ocurre es que normalmente, pero eso dicho. Cuando se produce la separación, pues la normalidad dice que la madre se queda en la casa con los hijos y habitualmente pues el padre, en espera de que se dicte una resolución, suele salir del domicilio familiar. Esto sí que es un porcentaje mayor de los casos contrarios, que sea el padre el que se quede en el domicilio familiar, que también los hay, pero desde luego es súper minoritario. Y sí, efectivamente, entonces el padre ya tiene que empezar a correr, ¿no? Y a establecer procedimientos rápidos, como podrían ser las medidas provisionales previas a demanda, para pedir que se establezca un régimen de custodia compartida. Pero es muy difícil, y por lo menos en mi experiencia profesional en un despacho de 23 años de ejercicio, que de entrada, en una situación actual, sin una ley de custodia compartida, se vayan medidas provisionales directamente a una custodia compartida. Muy complicado, que se lo quiten de la cabeza. ¿Por qué? Pues porque los niños se quedan en la situación originaria, es decir, si están en casa con la madre, los dejamos ahí, hasta que se dicte un informe por parte de un gabinete psicosocial o de un perito que se saca de una lista del juzgado y diga que sí que es beneficioso para los niños la custodia compartida, porque si no lo es, no la dictarán. Clar, i per anar a això hi ha despeses, ¿no? El pare almenys s'ha d'ocupar ja de pagar, ¿no? De un advocat. Bueno, los gastos son para todos, porque en un momento nos metemos en el tribunal, si no se lleva justicia gratuita, tanto el padre como la madre paga gastos. Vale. A menos que tengas justicia gratuita. Y si no estás en Valencia y estás en un pueblo, el perito, el psicólogo, te cuesta un dinero. En cambio, si estás pleiteando en Valencia, el psicólogo, el gabinete es gratuito. Tienes más tiempo de espera, pero es gratuito. Para los ciudadanos de Valencia es gratuito, para los de los pueblos no. Quina cosa més estranya. Palmira, ho hem de deixar així. Moltíssimes gràcies per atendre'ns. Per a ficar-se en contacte amb tu, ja que ho has explicat també, la gent on podria fer cap per a si té estos problemes a anar a una professional? Bueno, pues nada, yo te dejo el teléfono del despacho y si alguno tiene un problema nos puede llamar, y si no, tenemos una página Facebook, Trellis Abogados de Familia, donde pueden contactar con nosotros y pueden dejarnos mensajes y nos pueden hacer preguntas totalmente gratuitas, que estaremos absolutamente encantados de responderlas. Molt bé, Palmira, moltíssimes gràcies i fins l'altra, fins la pròxima. Bona nit. Venga, gracias a ti, Josep, un abrazo, hasta luego, adiós. Ja recorden, Trellis Abogados de Família, ahí tenen la direcció, Facebook, per a posar-se en contacte amb Palmira, que ens ho ha explicat perfectament. Ja ho han vist, problemes que tenim amb les lleis de l'estat espanyol i des de Madrid, no? Des de Castella tornen a tirar-nos cap arrere. A mi li ho he dit a Palmira i a vostès, que és curiós, no? Que governant el mateix partit en les diferents comunitats i a nivell espanyol, abans de traure avant una llei d'aquestes característiques que afecta moltíssima gent, aquesta llei, que hi ha molta gent que no pot veure els seus fills, hi ha molta gent que està pagant unes compensacions matrimonials elevadíssimes. Això, abans de traure tot això al carrer i aprovar-ho per tots els partits polítics de les Corts, que veig vostès per aprovar tot això, i ficar en comú
a tots. Després, el mateix partit polític que governa a Madrid no li diu, mira, no tires avant perquè jo vaig a denunciar-la. I l'altra és, en cas que això fora inconstitucional, no hi ha tantes coses inconstitucionals que el govern d'Espanya no tira avant, val? En altres comunitats, i no hem vull anar molt lluny. Coses curioses que ocorren. Però això tot ve des de molt de temps i ja Espanya ens ha putejat, en poques paraules, no? En moltes lleis. Per exemple, en 1707 els valencians perguérem els furs. Què eren els furs? Toni Atienza, bona nit. Què tal, com estàs? Què eren els furs? La pregunta és teua. Pues, a veure, tu preguntes pels furs. Sí, per a parlar després que el van eliminar. Els furs eren les nostres lleis privatives que mos van ser donades per Jaume I i pels seus successors, pels reis successors de Jaume I. Per als valencians ens legislàvem coses curioses dels furs, que teníem coses que era, com per exemple, la separació de béns. Sí, tenien... Bueno, els furs eren unes lleis molt avançades per aquella època. Per exemple, pues, hi havia tota una legislació molt important referent a la qüestió de les successions, a la qüestió de les heretats, a la qüestió del dret matrimonial. Tot això pues, en els furs ja apareix perquè els furs de Jaume I venen directament del dret romà i no del dret, diguem-ne, bàrbar o del dret més diguem-ne, pues, propi dels bàrbars o propi dels germànics, com altres pobles en Europa. I quins beneficis, exemples dels beneficis que teníem a banda de la separació de béns, en l'herència? Jo recordo que en parlaven sempre de que el primer s'anava dedicat a tots els béns, el segon se dedicava a l'església i el tercer, el pobre que li quedava, ja no li quedava molt més. Els valencians també ho fèiem així, no? Perdona, em pots repetir la pregunta? Sí, moltes successions, en molts casos, com per exemple a nivell espanyol, per a veure si ocorria també en el cas valencià, quan una família tenia fills, el primer es dedicava a heretar totes les propietats de la casa. El segon es dedicava a l'església. I el tercer, quart i quint, ja veuríem qui els mantenia. Els valencians, en els furs, també ocorria així, no? Bueno, en els furs no. Anem a veure. Els valencians tenien una legislació molt més oberta. I, per tant, en el dret valencià pues, sí que s'especifica una repartició dels béns entre els fills. I a banda d'això també les dones, per exemple, pues, tenien més drets, mentre que en tota Europa pràcticament pues, a les dones adúlteres se les condenava a mort, pues, en els furs de València no, se les condenava a la vergonya pública, però òbviament se salvaguardava la seva vida. N'hi havia pues, molts detalls d'aixòs que n'hi havia. Per exemple, pues, així la justícia, o sigui, els principis tal com els va enumerar, tal com els va fer Jaume I en principi, la justícia pertanyia al rei a soles. I això porta a una espècie, diguem-ne, de gran controvèrsia en el segle XIV, segle XIII, perquè els nobles volien tindre el dret, diguem-ne, de juzgar i de fer lleis per als seus vassalls, com passava pues, en altres ciutats de la Corona d'Aragó. I, clar, i això pues, porta a una sèrie de conflictes, porta a una sèrie de problemes, inclús podríem dir de guerres, fins que finalment, pues, en l'època d'Alfons II el Benigne, pues, això se va saldar, diguem-ne, fent un arbitri entre les dues parts. Molt bé. I què ocorregué el 25 d'abril del 1707? Bueno, el 25 d'abril de 1707, l'exèrcit austracista, l'exèrcit de l'arxiduc Carles III d'Àustria... Perquè estem parlant de que en Espanya hi havia una successió del tron i que s'havia de triar entre dos bandos. Els valencians triarem, la guerra triarem el bando republicà perquè eren, en aquell moment triaren un altre bando també perquè eren. Sí, els valencians triarem el bàndol de l'arxiduc Carles, però... Que era el que més garanties ens donava teòricament, no? Perquè els reis després feien el que volien, que teòricament respectava els nostres furs. Bueno, anem a veure.
ell arriba a xurar les furs en la catedral de València. O sigui, ell realment fon coronat o fon proclamat com a rei del regne de València i va xurar les furs en la catedral de València. I de fet va residir un temps en València, va estar un temps així, vivint entre nosaltres. Vamos, que Però per parlar hem de compte... que se creia la cosa, no? L'Arxiu Carles, se creia la cosa. Sí. Però hi ha que tenir en compte que tot això ve arrossegat d'una revolució o d'una rebel·lió de bona part dels llauradors, perquè els generals de l'arxiduc, sobretot Joan Batista Basset, havien promès grans avanços socials i sobretot la supressió de les càrregues feudals. Per tant, hi ha que tindre en compte que el tema de la batalla d'Almansa és un tema, diguem-ne, és un tema complex perquè no se tracta tan sols de lo que és una batalla perduda, una batalla en la que pràcticament no participen valencians en el bàndol austríac, perquè eren tropes, totes elles, diguem-ne, estrangeres, eren tropes aliades de l'arxiduc Carles. Sí, es batallava en Almansa, diguem, una guerra que afectava internacionalment a Europa. Sí, és una guerra internacional, és una guerra entre els partidaris de l'arxiduc Carles, que, diguem-ne, estan defenuts sobretot per l'imperi austríac, per Holanda i per Gran Bretanya, contra el bàndol defensor de Felip V o Felip de Borbó, que estava, diguem-ne, defensat per França. Bé, per tant, els valencians preguem els furs, preguem les lleis i a partir d'ahir ens posem en el dret castellà. Sí. Bueno, és que, anem a veure, els valencians perdem la batalla en 1707 i la batalla és una batalla, diguem-ne, militarment perfecta perquè obté diguem-ne, lo que és l'objectiu de tota batalla, que és la destrucció de la força enemiga. I la força enemiga, en aquest cas l'exèrcit austracista, va quedar pràcticament destrossat. Les poques tropes austracistes que es quedaren es feren fortes en algunes places, la més coneguda és Xàtiva, que va patir, com tots sabeu, el setge posterior del senyor d'Asfeld i el seu incendi com a càstig per la seva resistència. I el canvi de nom, li diuen Sant Felipe. Sí, la Xàtiva fon, de fet, la seva població fon desterrada i fon recreada com a la colònia nova de Sant Felipe. És aixina. Però, diguem-ne que després d'Almansa, pràcticament l'exèrcit borbònic arriba sense grans problemes fins a la frontera, fins a la Reia de Catalunya. Toni, pràcticament conquista ho arrebassa tot. Sí. Quan diuen que quan ve tot allò que ve d'Almansa, no, a tot el món alcança, era de veres. Toni, hem de deixar-ho així. Moltíssimes gràcies per la teva explicació històrica. Molt bé. I quan vulguis estàs així a la porta. Perfecte, molt bé, moltes gràcies. Adéu.